Adéu altra vegada! Com esteu? Ha arribat l'hora d'una nova endevinalla. Primer recordem la de la Jota. Us en recordeu el que deia? Feia així. Júlia no em dic, però a l'estiu estic. Tots els mainatges de vacances estan, jocs d'aigua i piscina i anem nedant. Quin mes soc? Perquè us vam donar la pista que es tractava d'un mes de l'any i efectivament era el mes de juliol. Genial! Ara una nova endevinalla, però veieu que normalment ens hauria de tocar la K, que és la lletra que a l'abecedari va després de la J, però com que era bastant complicat i sabeu que en català hi ha poques paraules que s'escriguin amb la lletra K, passem directament a la L. Però a polit, perquè la L també és especial. Sabeu que en català, a començament de paraula, moltes vegades no trobem la L tota sola, sinó que en trobem dues de L's. I llavors ja no sona L, sona I, la ella, I. D'acord? Doncs penseu bé, perquè aquesta és una bona pista per endevinar l'endevinalla que ara us diré. Fa així. Uns soldats blanquets em guarden en una humida presó. Doni bon gust a les coses, però si vull puc fer por. Repeteixi. Uns soldats blanquets em guarden en una humida presó. Doni bon gust a les coses, però si vull puc fer por. Vinga, penseu bé que ho trobareu segur. Fins aviat!